Soc a l'arxiu de la Fundació Joan Miró, un arxiu que té com 13.000 obres de Joan Miró, inclús l'epistolari, els dibuixos preparatoris per a quasi tota la seva obra, tota la part gravada de l'obra de Miró i també els llibres il·lustrats que va fer Miró amb escriptors. I és un arxiu molt, molt important per a l'estudi de Miró. Doncs som aquí per explicar una mica com funciona la càtedra Joan Miró, que és una càtedra impulsada per la mateixa Fundació Joan Miró, junt amb l'Universitat Oberta de Catalunya. I té dos cantons. El primer és la part de l'ensenyament, en què tenim un curs postgrau, un curs de diploma de 30 crèdits en diverses assignatures sobre Miró, des de l'assignatura que tracta Miró interrelat del segle XX fins a la recepció crítica de Joan Miró, el Miró literari, Miró entre els surrealistes i Miró escriptor, diguem-ne, i fins i tot els llocs on va actuar Joan Miró. I l'altre cantó que tenim de la càtedra és un grup de recerca internacional que es basa aquí en la fundació i la idea és, a través de l'arxiu que tenim, que és meravellós, és d'estudiar l'obra de Joan Miró, de fer exposicions, de tractar temes concrets, publicacions anuals, si podem, i també d'organitzar simposis internacionals sobre temes concrets.